Avui estem presentant una exposició de l'artista internacional Jeremy K, un artista de Bretanya, de França, i la veritat que és una sort i una oportunitat poder tenir aquí a Palma i que tota la ciutadania de les Illes Balears pugui decidir veure un pla d'aquest nivell com aquest pintor. Sobre aquest artista juga molt en la línia conceptual, en la contemporània, i mira de fer un joc a nivell visual com a d'il·lusions que a la mateixa teda, per exemple, puguis trobar un forat que per encara de caure de cap endins, no? Aquestes il·lusions òptiques que fa a través de la pintura són primordials en la seva obra. M'agradaria fer un incís que la iniciativa privada de Palma, amb aquesta ciutat tan meravellosa que tenim, poder tenir aquestes galeries que puguin tenir aquests artistes tal vegada amb aquest renom tan reconegut, trob que feim un pas de cap endavant i sí que veure que en aquesta ciutat tan meravellosa li fa falta. A la galeria Marimon ja sabeu que varen fer el canvi de camp Picafort fa 24 anys de cap a Palma. Ara és la sexta, sèptima exposició que feim. Enguany, 2023, només seran artistes internacionals. Varen començar a Nadia Gils de Manchester, en Jeremy de Bretanya. Després encara no ho podem desvelar una mica, si no hi ha poc de muntar tempo. Ara, les 6 exposicions que farem anuals sí que seran a nivell internacional.